anem avui de matí. Sabeu quant de tipus de tests per a la detecció de la Covid hi ha actualment al nostre abast i com es fan aquest tipus de proves? Qui sí ho sap és Helena Muñoz, la nostra doctora de família, amb qui ja podem xerrar des de la seva consulta a Castell. Helena, molt bon dia. Bon dia, Neus. Bon dia, Xisco. Bon dia a tothom. Per centrar el tema de què volem xerrar, quin tipus de tests es fan actualment per detectar la Covid-19? Helena? N'hi ha diversos tipus de test, però bàsicament els tests detecten dues coses. Poden detectar o el virus o una part d'ell en el nostre cos, o un altre tipus de test poden detectar els anticossos, és a dir, les defenses que fem les persones contra el virus. Els del primer grup, els que detecten el virus o una part del virus, l'RNA, són els coneguts com a PCR, que és una mostra que s'agafa al nas, segur que heu vist en algunes fotos, al nas o a la gola, amb un bastonet molt llarg, amb un cotó a la punta, s'agafa una mostra de les secrecions nasals o faríngees. Això s'envia al laboratori i allà s'intenta detectar aquesta part del virus i tenim uns resultats en unes hores. Hi hauria una alternativa que seria fer-ho amb un test ràpid, agafant la mateixa mostra, però amb un kit ràpid. El que passa és que aquests kits són molt menys fiables i actualment no se'n fan i a les Balears de fet no en tenim. Els altres tipus de test són els tests que detecten els anticossos, és a dir, les defenses contra els virus, i aquests tests es poden fer també de dues formes. Una forma més ràpida, que seria amb una sola gota de sang que es llegeix amb un reactiu, que és com una barreta, com si fos un test d'embaràs, i dona un resultat bastant ràpid, en 15 minuts, 30 com a màxim. Aquests tests tenen una resposta variable i segur que recordeu alguns tests fallits del Ministeri que van arribar al principi i que no eren massa bons, doncs aquests eren tests ràpids. Per contra, hi ha uns tests en sang, que es treu sang de la vena, com una punxada normal, i s'envia al laboratori, que es diuen ELISA, i que són els que fem actualment a les Illes Balears i que són molt més sensibles i més específics, tot i que no són tan ràpids i necessitem generalment un dia per tenir el resultat. És a dir, resumint, aquí a Balears actualment estem utilitzant dos tipus de test, uns sobre una mostra de faringe que detecten una part del virus i que es diuen PCRs, i uns altres amb una mostra de sang que detecten els anticossos contra el virus i que es diuen ELISA. Aquesta és la diferència. També ens diuen coses distintes, no? És a dir, si estem infectats de la Covid, si tenim, com dius, anticossos, i també si l'hem passada o no, perquè una cosa és que tinguem la Covid-19 en aquell moment i l'altra és si hem estat infectats en algun moment en els darrers mesos, no? Efectivament, Neus. Com tu molt bé dius, cada test ens serveix per etapes diferents de la malaltia. Aleshores, la interpretació dels tests és bastant complicada per al moment en el que estem amb cada persona, si estem sospitant que té una malaltia o és un contacte, o pensem que és una persona que ja té símptomes o és una persona que ja la pot haver passat. L'aplicació dels tests seria molt diversa. A vegades els hem d'aplicar en cascada. És a dir, en fem un i segons els resultats en decidim fer un altre, etc. I a vegades s'han de repetir. I per què els hem de repetir? Perquè no hi ha cap test, cap, que tingui una exactitud d'un 100%. No n'hi ha cap. Aleshores, és molt important saber que podem tenir el que en diem falsos positius i falsos negatius. És a dir, els falsos negatius, que són els més freqüents, és quan el virus hi és dins la persona, però el test no és capaç de detectar-lo. O les defenses encara no les hem pogut fer i el test no les detecta, però en realitat sí que hem passat la malaltia. Això és molt freqüent, per això que l'aplicació dels tests té que estar dirigida, evidentment, per un metge i té que estar determinada segons el moment i l'objectiu que tenim. Per exemple, la PCR, que és la prova que més estem fent aquests dies i que l'estem fent demanant nosaltres, els metges de família, s'ha de fer el més aviat possible. S'ha de fer en persones que tenen símptomes, que sospitem que puguin tenir la Covid, i si pot ser dins de les primeres 24 hores, perquè com més prest la fem, més possibilitats tenim de que sigui un verdader positiu.
i que no sigui un fals negatiu. En canvi, després d'una setmana de símptomes, la PCR moltes vegades ja no importa demanar-la, ja no és necessària perquè ja no ens donaria aquest resultat, sinó que és un moment potser d'anar a mirar més els tests. En qualsevol cas, el fer les proves indiscriminadament a gent sense símptomes o simplement per la curiositat de voler saber, moltes vegades no solament no ens informa bé de l'estat en què estem, sinó que inclús ens pot confondre. Hem sortit al carrer, de fet, Elena, tot d'una reprenem la conversa, perquè ara allò que més voldríem saber tots és si hem passat la Covid-19, evidentment, si estem infectats, si som asimptomàtics, és a dir, a ningú que li diguin vols que te faci un test, jo crec que diria que no, no? Hem sortit, com dic, al carrer, han demanat si us han fet qualque tipus de test, si pagaríeu perquè vos fessin aquest test. Aquí tenim les respostes. Jo no me l'he fet, però sí que conec gent que se'l ha fet. No, ni me l'han propuesto tampoco. No me han hecho ninguna prueba. No me l'ha hecho, no. Tiene que ser obligatorio hacer, pero no hay manera. Lo ideal sería hacerse a todo el mundo, pero no creo que sea factible. En algunos casos sí, sobre todo, por ejemplo, ahora de cara al turismo, los aeropuertos y todo esto, yo creo que sería muy importante que se hicieran. Jo crec que sí. I si ho han de pagar nosaltres, pues pagar la meitat. No tan cares, tampoc, no? Pues a pagar en Seguretat Social i autònomos. Por supuesto, sí. Simplemente es por seguridad, para saber seguro que esto está eliminado o va en proceso de disminución. Crec que sí, perquè això sempre seria una seguretat. Que no me la he hecho todavía, ¿no? ¿Le gustaría hacerse la prueba? Ya lo creo. Por lo menos para estar más seguro. No. Se la ha hecho una amiga mía en Madrid, que ha estado trabajando para Vodafone, que los tienen abiertos, y la primera prueba de sangre dio negativo, luego en otra de saliva dio positivo, y luego le llamaron los doctores y les dijeron que no se fiara de nada de lo que le había salido en ninguno de los resultados. No. Nosotros no nos lo han hecho. ¿Y conoce a alguien de su familia o algún conocido? Bueno, pero no aquí, en la península sí. Elena, algú coneix algú, però la majoria de gent, com dic, li agradaria fer-se aquesta prova. L'altra cosa és la de pagar si no tenim símptomes i, per tant, no ens ve feta des del centre de salut. Com ho veus? I què ens diries als que tenim tantes ganes i ànsies de fer-nos la prova? Doncs mireu, fixeu-vos, són proves diferents, com molt bé em sap haver explicat abans. O sigui, la primera prova, que seria la de mirar si a dins de la nostra gola tenim el virus, això només té sentit fent-ho si tenim tos o febre o símptomes i durant els dies inicials, d'acord? Perquè si jo he passat el Covid fa un mes i a mi em fan ara la prova a la PCR, no em sortirà positiu. És a dir, fer PCRs seriadament a la gent sense símptomes no té cap sentit, excepte que ja s'està fent, en l'estudi de contactes. És a dir, si tenim un cas que és una persona amb la malaltia, doncs els seus contactes o les seves persones sospitoses al seu voltant sí que ens interessa saber si tenen el virus a la gola, perquè ells també poden ser després contagiadors d'altres. Llavors, en l'estudi dels contactes dels sospitosos sí que s'està fent i em consta que hi ha iniciatives més de caire comercial o polític d'intentar fer, per exemple, la prova, per exemple, els viatgers que arribin a les illes aquest estiu, no? Això té... Quin sentit té? Doncs té el sentit de dir la persona en el moment, per exemple, que arriba a Menorca i baixa de l'aeroport, en aquell moment li pots fer una PCR i dir-li que no el té a la gola, però no li pots dir que l'endemà no el tindrà o l'altre dia o l'altre dia o l'altre dia. Llavors, en aquests moments no té massa sentit això, detectar que una persona no pugui tenir el virus a la gola. L'altre test, que seria el virus a la sang, que és el més demandat, tests massius per mirar la seroprevalença, a la nostra comunitat ja s'ha fet, s'han fet estudis amb una mostra suficient, quasi 3.000 persones, amb una tècnica estadística correcta i, per tant, sabem que a les nostres illes, entre el 2 i el 3% de la població ha passat el virus, i no més gent. O sigui, no hi ha més gent que hagi passat aquesta malaltia. Per tant, a la gran majoria de nosaltres, si ens fessin aquestes proves amb sang per veure si tenim defenses, amb un 98% de possibilitats ens sortirà negatiu.
perquè ja sabem segur, per l'estudi del Ministeri, que només entre un 2 i el 3% de la gent l'ha passat. Per tant, m'aquest sobretot en dues qüestions. Si l'han passat o no, ja ho sabem per aquesta mostra que s'ha fet amb aquest estudi impulsat pel Ministeri que s'ha fet a tot l'Estat, i l'altra, la prova PCR, la que ens agafa el bastonet i ens indica si estem infectats o no, ens el podríem fer cada dia, perquè si avui surt negatiu, tal vegada demà ens infectam, no? És a dir, que això també és important dir-ho, perquè és un debat que està generant moltes i moltes i moltes i moltes converses i moltes peticions i molt de creure que tal vegada per aquí arribaria la solució, però és que ens poden fer la prova cada dia, Elena. Efectivament, Neus, posem un supòsit. Posem que tu ets una persona, estàs bé, et trobes bé, estàs treballant, estàs sana, doncs et podem fer una serologia, no? Et mirem l'ELISA amb sang i podem tenir dos resultats, no? Neus, et pot sortir negatiu, que és el més probable, perquè el 98% de la població de Balears no ha passat el virus. Doncs si et surt negatiu, què faràs? Canviarà molt la teva vida? Probablement no. O sigui, si no tens defenses, t'has de continuar portant mascareta, rentant les mans i portant les distàncies, és a dir, amb les mateixes precaucions, perquè no tens defenses. Però imagina't que fossis un d'aquests 2% de persones que sí que han passat la malaltia i et sortissin les defenses positives. Què diries, Neus? Diries, ostres, que bé, estic protegida, ja està, ja he passat la malaltia i per mi ja s'ha acabat el problema. Doncs tampoc és així, malauradament, primer de tot perquè hi ha un 1% de falsos positius, és a dir, com hem dit abans, no hi ha cap test exacte al 100%, llavors podria haver un marge d'error petit, però inclús, encara que fossis veritablement, que tinguessis defenses de veritat i haguessis passat la malaltia, tampoc sabem quin grau de protecció et donen aquestes defenses i, sobretot, no sabem durant quant de temps. Podem pensar que mesos, anys, però no ho sabem. És a dir, encara que haguessis passat la malaltia, tindries que seguir protegint-te perquè podries tornar a contagiar-te. No et podem assegurar que aquestes defenses siguin per sempre. Aquesta immunitat, de la qual encara sabem massa poques coses, com per treure conclusions de fins a quin punt és una seguretat haver passat la Covid. Res, crec que hauràs convençut a més d'un i una, si t'han escoltat amb tanta atenció com t'he escoltat jo. Elena, abans d'acomiadar-te, també volia comentar amb tu algunes dades d'una enquesta que hem conegut avui i que ens ha sorprès, una enquesta Tabac, altres formes de consum i confinament que ha fet el Ministeri de Sanitat a la participació de poc més de 7.000 persones de La Rioja i Múrcia, i treu conclusions que poden sorprendre del que un es podia imaginar, que crec que tothom pensa que aquests darrers mesos el consum de tabac ha anat a més. I de primera dada, un 6,73% dels fumadors ha deixat l'hàbit i un 5,98% ha reduït el seu consum durant el confinament. Com valores aquestes dades? Doncs com a molt positives, evidentment. A mi també em sorprenen perquè hi ha algun altre estudi a nivell nacional que deia que incrementava el número de cigarretes, no el número de fumadors, però sí el número de cigarretes per fumador. Caldria contrastar-lo i veure si aquestes dues comunitats, que realment són petites i no tenen massa població, són diferents de la mitjana espanyola o quin és el problema. Però, bueno, en qualsevol cas, molt bé per a aquestes dues comunitats i tant de bo que aquestes xifres durin. Clar, perquè diu aquest estudi que un 13% dels fumadors ha indicat que ha intentat deixar de fumar durant aquesta etapa i la majoria d'ells, el 70% per si sols, és a dir, que ni tan sols, utilitzant ajuda de fàrmacs. El que dius, hauran d'anar veient si és una realitat que se subscriu només en aquestes comunitats autònomes o si ha anat a més. Una altra cosa que també afecta si fumar més o manco és la situació econòmica, no? Que aleshores sí que té normalment un impacte en l'hàbit de fumar perquè el tabac és car i el tabac en determinades situacions i crisis econòmiques sempre té també
un efecte. Veurem què acaba passant, però com a mínim avui ens quedem amb aquest titular, que és vera que hem de subscriure a La Rioja o a Múrcia, però temps tindrem per anar analitzant si és una cosa que va més enllà d'aquestes comunitats autònomes, Helena. Tant de bo. Idò, Helena, moltíssimes gràcies. Fins aquí uns dies. Moltes gràcies a vosaltres, com sempre. Fins aviat. Gràcies, Helena.